participar en aquest debat perquè formo part d'un percentatge important de ciutadans espanyols i catalans que per raons educatives i de tradició cultural d'aquest país podríem arribar perfectament a la presidència del govern com la resta de presidents del govern d'Espanya, que el seu domini dels idiomes és espectacular i la seva visió internacional l'ha d'aprendre sobre la marxa, no sobre el terreny, perquè abans no formava part del seu horitzó, diguem-ne, de vista. Bé, dit això, hem fet un esforç i hem après, però jo, sobretot, i penso que és per l'utilitat per la qual soc aquí, voldria posar alguns números, algunes xifres a les realitats que vivim ara, alguns números que són estructurals però que defineixen la realitat conjuntural. Per posar un exemple, la participació electoral, ho dic perquè els números de vegades reflecteixen una mica les realitats socials, emocionals, polítiques, i un d'ells és la participació electoral com a símptoma de l'interès i de l'actitud de la gent davant de la realitat europea. Doncs bé, la participació electoral al conjunt de la Unió Europea ha caigut gairebé 20 punts des del 79 fins al 2009, les darreres eleccions europees. Per posar un exemple concret, en el cas alemany, la caiguda és fins i tot superior, 22 punts. En el cas d'Espanya, el retrocés des del 1987 és de 23 punts. Al Regne Unit, en canvi, fins i tot la participació ha crescut 2 punts. El que passa és que va votar el 34% de la gent, és a dir que en termes comparatius és una participació encara menor que la que es produeix en aquesta. Per tant, el conjunt d'Europa, resumint una mica quina és la implicació i la mobilització dels ciutadans, podríem dir que la taxa mitjana en aquest moment no supera el 43%, mentre que fa 3 dècades anava a votar gairebé el 62% de la gent. Per exemple, el 1994, Espanya i Alemanya van votar a les eleccions europees un 60%, mentre que el 2004 tant Espanya com Alemanya van votar tot just el 40%. Podríem pensar que això és una conseqüència d'una pèrdua de passió europea, no passa amb les parelles que porten molt de temps. Però és que els nouvinguts, és a dir, els països que procedeixen del nazi soviètic, doncs estan en nivells de participació del 30% a Txèquia i de més del 25% a Polònia. És a dir, que a Europa, malgrat que ha estat un desig que tenia molt interioritzat durant molts anys, doncs no s'ha materialitzat, no s'ha concretat en una participació rellevant. Per tant, són xifres que expressen una manca d'identificació i un baix interès dels ciutadans en l'escenari electoral europeu. Almenys fins ara. Parlo fins ara, però crec que d'alguna manera segurament serà difícil trencar d'una manera espectacular, d'una forma sensible, aquestes ciències. Si ens traslladem al que és l'opinió pública, podríem dir que, per exemple, abans del rescat i de les dues condicions, parlo del rescat virtual que no existeix segons el president Rajoy, doncs el nivell de desconfiança a Espanya amb la Unió Europea, la Comissió o el Banc Central Europeu només era més gran a Grècia i a Gran Bretanya, que ja sabem que té una tradició eurocèptica bastant arrelada. Per què passa això? Bé, això sí que segurament hi haurà més persones entre els assistents, però ja m'ho podria explicar. Una mica el que jo detecto a partir del que mostren les enquestes i del que es veu una mica en l'opinió pública és que alguns factors, entre alguns dels factors fonamentals, tindrien una mica la pròpia imatge del Parlament Europeu. És a dir, el Parlament Europeu, des del punt de vista de la percepció que té la societat com a institució, doncs és una mica una expressió del nanisme polític, del guirigall polític d'Europa, i d'alguna manera els ciutadans perceben, segurament fins ara, perquè hi ha reformes que poden modificar aquest paper, però fins ara perceben que aquesta cambra no decideix ni el veritable govern europeu ni fiscalitza eficaçment la gestió dels seus òrgans executius. D'alguna manera, si permeteu que faci aquí una mica de dolent, doncs la percepció que tenen els ciutadans que sobretot s'interessen en ell, el que passa en aquests àmbits, doncs és una percepció, diguem-ne, que la cambra europea es mou en un terreny gairebé metafísic i sobretot de vegades inintel·ligible. Dic metafísic perquè de vegades no és que estigui discutint sobre el sexe dels àngels, això ja fa temps que sembla que no passa, però una mica la sensació que estem aquí és aquesta, amb importants grups de la població. Això què significa o què
el que suposa des del punt de vista de reacció política. Suposa que llavors són unes eleccions amb una escassa elecció racional. Mentre que en aquesta perspectiva, en aquesta percepció, molts electors, en llocs de comportar-se, des d'una perspectiva racional, es comporten des d'una perspectiva purament reactiva, és a dir, purament de reacció conjuntural, d'expressió d'emocions conjunturals, d'expressió de sensacions, de malestars, etc. que hem anat prou exemples dels diferents resultats que hem anat veient de les eleccions europees. Per tant, d'alguna manera, aquesta sensació, i no vull aprofundir en aquesta percepció que hi ha sobre la manca de paper de les institucions europees, començant pel Parlament, i van per altres elements, com el propi president de la Comissió i tal, traslladen als ciutadans una sensació de manca de rellevància del resultat dels judicis. Manca de rellevància, sobretot des del punt de vista ideològic i partidista. És a dir, d'alguna manera, aquesta visió confederal que tenim d'Europa porta molta gent a pensar que el fet que sigui de dreta o a l'esquerra o al centre qui tingui majoria en el Parlament Europeu és gairebé irrellevant perquè la dinàmica és una altra. La dinàmica és una altra, és una dinàmica més territorial, una dinàmica en la que els elements ideològics hi pesen. Per tant, d'alguna forma, si aquesta és la visió i és una visió que està, reposada per algunes dades demoscòpiques, com el fet que, per exemple, segons un dels darrers eurobaròmetres, els ciutadans no perceben una activitat legislativa substantiva ni un impacte sensible de les decisions del Parlament Europeu sobre la seva vida. Segurament és una visió incorrecta i injusta, però d'alguna manera el que funciona o el que s'ha fixat en l'opinió pública és aquest. I per tant, això explica, d'una banda, que tinguem graus tan elevats d'abstenció creixent, i d'altra banda que tinguem aquest excés, els que van a votar, que ja hem vist que són pocs, aquest excés de vots estratègics, ideològics o purament testimonials sense cap mena de responsabilitat amb el que suposen des del punt de vista pràctic. És una tendència, jo crec que difícil de revertir, per això soc pessimista i malgrat que entenc, no soc eurocèntic ni euroignorant fins a nivells extraordinaris, entenc la importància d'aquestes eleccions, entenc que hi ha moltes més coses en joc, entenc que s'han fet passes importants, però d'alguna manera aquests pensaments, aquestes percepcions que estan tan elevades, és difícil que es canviïn, és difícil que es canviïn en una campanya electoral i sobretot és difícil que es canviïn en un període de temps com el que hem tingut amb els darrers 2, 3, 4 anys en el qual les notícies que venien d'Europa eren notícies d'alguna forma, era un missatge antipàtic, un missatge d'austeritat eurotectònica i que per tant ha malmès una imatge d'Europa, fins i tot el principal país de la Unió Europea, que evidentment amb els temps gloriosos dels fons de cohesió era molt diferent. Si voleu és una actitud egoista, però els éssers humans tenen aquest petit defecte. Bé, jo crec que d'alguna manera això explica moltes coses, entre elles, com deia, que les eleccions europees i els electors aprofitin aquests comicis per reflectir sobretot l'estat conjuntural i que sobretot hi hagi un paper rellevant de les minories més mobilitzades i fins i tot més radicalitzades, però a banda d'aquest element més visible, més vistós, jo crec que s'han de baixar, d'aterrar a la terra i veure una mica amb el gruix del que són els electorats com voten. Jo diria que la gent vota des d'escenaris fragmentats. És a dir, d'una banda anem a escollir o anem a triar una cambra que intenta reflectir el pensament d'Europa, de tota Europa, però en canvi la gent vota des del seu escenari, que diria fins i tot el seu microescenari. I això de vegades no en som prou conscients. No dic que el ser conscients ho permetés resoldre, perquè existeixo, la meva visió és una visió que lliga una mica amb la sensació que la història no vol a poc. I per tant, en
no crec que ser més conscients del que ho som, diguem-ne, permetés resoldre-ho. Però el cert és que, d'una banda, diguem-ne, tenim un escenari fragmentat, fonamental, que és l'escenari del gremialisme geogràfic. És a dir, i això és, d'alguna manera, com us deia abans, el que impedeix avançar cap a una dimensió política europea on l'eix de confrontació sigui o bé bàsicament ideològic o bé sigui d'alguna manera de conceptes d'Europa. No sé si ideològics, però en qualsevol cas de conceptes culturals, polítics, etc., diferenciats d'Europa. No, diguem-ne, aquí, dissortadament, la pressió ideològica es veu molt esfumada per aquesta tensió més territorial, més de confrontació i del que és, diguem-ne, el que els poders mediàtics més destaquen. Perquè què es destaca de les sessions i del que passa al Parlament Europeu? Doncs normalment les coses que afecten a cadascun dels països. És a dir, es parla més d'un tractat que afecta els pescadors de Palamós que d'un tractat que potser, diguem-ne, representa una variació fonamental en el que poden ser, diguem-ne, la governança econòmica d'Europa. Això, des del punt de mediàtic, és així. Per què? Perquè hi ha una visió, diguem-ne, des de l'escenari local i des de l'escenari nacional. I això, evidentment, alimenta, per tant, diguem-ne, aquesta actitud de la gent de no veure, diguem-ne, una dimensió, com dic, ideològica, una dimensió de projectes, i, per tant, d'alguna forma, diguem-ne, això juga en favor de la desmobilització. Cosa que, a més, diguem-ne, s'ha vist agreujada, i ho veurem amb el resultat de les properes eleccions europees, per la difuminació que s'ha produït entre els projectes dels partidarics, sobretot en l'àmbit de les pràctiques, de la retòrica, evidentment, és capaç de resistir qualsevol, diguem-ne, embat de la realitat, però el que és la política pràctica, la gestió pràctica, doncs hem vist una certa difuminació del que és la gestió d'un centre-esquerra en relació a un centre-dreta. La gent no percep diferències substancials al respecte. I això, per tant, juga, diguem-ne, des del punt de vista de desmobilització. No sé com vaig de temps? Bé, si no fa, doncs continuar. No percebi que la gent s'adorm massa, no vol dir que es resisteixi. En qualsevol cas, és una dinàmica, com us deia, aquesta dinàmica federal, en la qual la dimensió mediàtica d'Europa és una dimensió en la que té especial ressò el factor més territorial, el factor més local, però que d'alguna manera també juga a favor del creixement de les solucions antieuropeistes, d'aquells que veuen l'Europa com un enemic, com un adversari, com un element, diguem-ne, negatiu que ens causa problemes en lloc de resoldre les situacions, i que ho hem de lligar una mica amb la desconfiança, amb la globalització. Crec que és quelcom que tothom és conscient, i que, per posar un exemple, jo diria que, per exemple, el 2012, Alemanya, que és un país que, evidentment, juga fort, juga bé i juga favorablement amb els mercats, diguem-ne, globals, doncs el reflexe d'això era que el 60% de la població alemanya veia positivament la globalització, mentre que, en el cas espanyol, només gairebé el 40%, diguem-ne, es mira d'una manera positiva el fenomen de la globalització. I què passa? Quin és l'efecte més directe d'aquesta percepció? Doncs que d'alguna manera les institucions europees i la seva sobirania transnacional a l'ulls de la gent es vincula amb aquest concepte de globalització que d'alguna manera és percebuda com un conjunt d'efectes nocius per al statu quo. Què representa la globalització avui dia per la gent, per al ciutadà del carrer, no per l'elit política, sinó per el ciutadà que viu dels elements més bàsics de l'economia. Doncs representa, bàsicament, una política desleal, dumping social, que ens coneixem, suposo que és un efecte de la globalització. Bé, suposa deslocalitzacions que estem veient cada dia estem patint, aquest fenomen i el pateixen sectors molt sensibles i que tenen difícil capacitat de recuperació, de reubicació i de reintegració amb el nou escenari socioeconòmic. I s'associa també amb fluxos demogràfics que alteren els hàbits tradicionals i afecten, evidentment, l'estat del benestar.
I això, diguem-ne, ens porta una mica, diguem-ne, no només als escenaris fragmentats nacionalment, que era un factor que, com hem vist, determina i condiciona molt el que seria una visió global, europea, a l'hora d'encarar les eleccions, sinó que ens porta al que serien els microescenaris, és a dir, els escenaris de l'experiència particular de la multitud d'electors, de grups electorals, sobretot en una societat cada vegada més diversa, més fragmentada com l'actual, és a dir, passar d'una societat que està molt més estratificada, que està molt més jerarquitzada, que està fins i tot, diguem-ne, no diria militaritzada, però que està agrupada com la classe obrera ferril, els alcoholes, és a dir, hi havia, diguem-ne, un ordre, de forma jeràrquica. En aquest moment tenim, diguem-ne, una gran dispersió, amb una gran precarietat laboral, amb una gran precarietat en altres àmbits i tal, i aleshores això genera, com dic, un conjunt de microescenaris que es composen de l'experiència particular de tots aquests grups tan diversos i tan fragmentats. I aleshores això encara dificulta més en una conjuntura de crisi com l'actual, doncs encara dificulta més una visió positiva, una visió ambiciosa, una visió optimista d'Europa, en tant en quant, com deia abans, fins ara, les notícies d'Europa estan notícies d'austeritat, de retallades, de retrocés d'alguna forma amb l'estat social que hem viscut. I ara sí que començo a acabar, perquè volia, sobretot, posar èmfasi amb aquest pes, amb el pes que té, aquest conjunt de microescenaris en el qual està la gent, és el lloc des del qual la gent emet el seu vot. Si no som conscients d'això, si només pensem que unes eleccions, que un projecte polític es poden encarar des d'una perspectiva nacional, que estigui per sobre de les realitats personals de la gent, doncs segurament ens equivocarem i ens trobarem un altre cop que, malgrat ser unes eleccions decisives, doncs seran les eleccions d'una baixa participació. És a dir, hem de ser conscients, hem de no ignorar els petits, o a vegades grans, traumes socials, econòmics, polítics, culturals, identitaris, de vegades més psicològics que reals, és veritat, perquè hi ha una certa simetria de dir tots per adaptar-nos a un paisatge que canvia a una velocitat que segurament no forma part de la nostra genètica i tal, i tot això també hem de ser conscients, suposo que ja ho som prou, per això ja ens hem posat la ferida, ens posem la vena abans de la ferida de cara al resultat electoral, perquè som conscients que hi haurà una gran pujada de formacions, populistes i tal, és normal que passi això perquè tota aquesta gent que està patint, que està vivint experiències, pessimistes en microescenaris que han experimentat, com us deia, un retrocés amb l'estat del benestar, doncs tenen una tendència natural a buscar pedres filosofals amb formacions polítiques que prometen meravelles, que prometen la solució i que responen una mica amb aquest desassossec i amb aquesta incertesa i sobretot, com us deia, a uns canvis de paisatge que realment són molt difícils de pair. I la prova, acabo ja sí de debò, en 5 segons, la prova ho dic perquè no sembli que és una actitud que es produeix en un país que ha arribat tard a Europa com és Espanya, la prova en un país que no és Europa continental, però és Europa continental i econòmicament com és Suïssa, on hem vist el que va passar en un referèndum sobre el tema de la immigració. I curiosament, si ens mirem una mica les dades sociològiques i del resultat, curiosament, allà on va haver més rebuig la presència d'immigrants va ser en aquelles zones de Suïssa on justament n'hi ha menys, és a dir, gairebé no existeix. Penso que és una cosa que ens ha de fer reflexionar. Aquestes eleccions són diferents de totes les anteriors? Sí, són molt diferents, o haurien de ser molt diferents de les del 2009 i de totes les eleccions precedents. I això per diverses raons. Hi ha una primera raó que és el context. El context és la crisi econòmica, la crisi monetària i de fet una crisi que en alguns països s'ha convertit també una mica en crisi del model europeu i en crisi d'identitat o fins i tot crisi, si voleu, de legitimació. Evidentment no tots els països han patit la crisi de la mateixa manera i per tant segurament no totes les societats nacionals ho repercutiran tampoc de la mateixa manera en les eleccions.
però en tot cas, si voleu, això vol dir que durant els últims 5 anys la Unió Europea ha estat d'alguna manera monotemàtica, és a dir, totes les notícies que ens arribaven de Brussel·les eren notícies que tenien a veure amb la crisi, molt poques notícies sobre altres temes, tot i que evidentment durant aquests 5 anys la Unió Europea i les seves institucions han fet molta feina i han adelantat a molts altres temes que no tenien relació amb la crisi i que per tant d'alguna manera han quedat tapats o han quedat ocultats per aquesta història. Si més no, jo crec que també en aquests anys el que hi ha hagut és un cert descobriment de l'existència de la Unió Europea i del que és la Unió Europea. Fins fa molt pocs anys, abans de la crisi, jo crec que la gent tenia una idea més o menys, diguem-ne, d'aproximació de la Unió Europea. Sí, les institucions de Brussel·les, sí, els fons estructurals, molts diners per fer moltes coses durant els últims 25-30 anys, moltes lleis sobre el mercat interior, sobre lliure circulació, sobre la protecció del consumidor, però poques coses que ens toquessin realment de prop, poques coses que d'alguna manera tinguessin realment relació amb l'autèntica sobirania dels estats membres i fins i tot diria els interessos reals de la ciutadania. Això amb la crisi ha canviat, en els últims anys la Unió Europea per moltes raons ha tingut que començar d'alguna manera a absorbir competències en temes econòmics, a poc en temes pressupostaris, d'aquí a poc en temes fiscals i per tant ha començat a prendre una sèrie de decisions que aquestes sí interessen molt a la gent. Hi ha un segon element que fa que aquestes eleccions siguin diferents i és el fet que el Parlament Europeu és molt més, o és bastant més influent ara del que era fa 5 anys. A les últimes eleccions el Tractat de Lisboa no havia entrat en vigor, va entrar molt poc després, les eleccions van ser al juny, el tractat va entrar en vigor al desembre i a partir d'aquest moment pràcticament tota la legislatura ha estat una legislatura de desenvolupament de les noves competències del Parlament Europeu. Cosa que també ha fet que el Parlament comencés a legislar amb temes molt polítics, menys tècnics, amb temes més ideològics i menys consensuals, amb temes que tenen a veure amb la justícia, amb la llibertat, amb la seguretat, amb la protecció de les persones, amb la protecció de dades, de la intimitat, amb la immigració, amb l'asil, és a dir, amb temes en els quals hi ha una dreta, hi ha una esquerra, hi ha un centre i per tant d'alguna manera s'ha pogut fer una activitat molt més política que no pas l'activitat, si voleu, també política, però una mica tecnocràtica, la construcció del mercat interior, que era un tema en el qual més o menys tots els partits o totes les forces polítiques europees hi estaven d'acord. I després un tercer element, que també és conseqüència directa de l'entrada en vigor del Tractat de Lisboa i que és el fet que aquesta vegada, per primera vegada, aquestes eleccions no són només eleccions al Parlament Europeu, sinó que es converteixen en eleccions europees, és a dir, que són eleccions al legislatiu, però al mateix temps aquestes eleccions tenen un impacte directe en la composició, o si més no, en la decisió, en l'elecció del que serà el president de la Comissió Europea, que per dir-ho, prenent una mica una drecera, doncs no deixa de ser, d'alguna forma, el primer ministre del govern de cada dia de la Unió Europea. I això és molt important perquè els ciutadans el que estan acostumats és anar a les eleccions no pas a votar diputats, sinó a votar governs, o a intentar decidir qui governarà o qui tindrà la majoria per governar i qui no la tindrà. I votar un Parlament que només es queda en Parlament, és a dir, votar el legislatiu, votar els diputats, doncs és una cosa que pot interessar més o que pot interessar menys, però en tot cas políticament no té, diguem-ne, l'interès o no té, si voleu, fins i tot l'excitació política de dir no, jo voto aquest partit no pas perquè aquestes persones estaran al Parlament, que també, sinó perquè votant aquestes persones, jo sé que després aquestes persones a l'hora d'escollir el president del govern o el president de la Generalitat, doncs votaran aquest candidat o votaran aquesta candidata. Doncs bé, per primera vegada, i amb algunes diferències i potser amb algunes dificultats que encara estan per veure o que encara ens veurem, doncs això funcionarà així. I això és important perquè això europeïtza les eleccions. És a dir, aquí, a part que les eleccions, al final, una mica com sempre, doncs a cada país vagin a la seva manera i que la campanya electoral també tingui a veure amb els temes de cada lloc, doncs hi haurà, si voleu, un terreny europeu o un terreny paneuropeu, perquè tindreu els candidats a la presidència de la Comissió, de fet ja els tenim i ja han començat
a ocupar espai mediàtic i a debatre entre ells. Tindreu temes europeus. Avui és molt difícil parlar dels temes que preocupen a la gent sense que això tingui, diguem-ne, connexió amb Europa. Si es parla d'immigració s'està parlant d'Europa, si es parla de política econòmica s'està parlant d'Europa, si es parla de l'atur juvenil s'està parlant d'Europa, si es parla de l'austeritat o es parla del creixement o es parla de les crisis bancàries o es parla de l'accés al crèdit a les empreses, tot això ja són temes europeus. Evidentment que també són temes nacionals, però sobretot ja són temes europeus. Per tant, una campanya en la qual els candidats parlin d'aquests temes inevitablement vol dir que estan parlant dels mateixos temes que parlaran altres candidats en altres països. Aquí el que el Parlament Europeu ha fet, i crec que això és important, és no només intentar aplicar la lletra del Tractat de Lisboa amb el tema de l'elecció del president de la Comissió, sinó sobretot aplicar també l'esperit i posar les cartes a sobre de la taula. És a dir, que si és, com és el cas, el Parlament Europeu qui al final té que escollir el president de la Comissió Europea, i a més per una votació per majoria absoluta, és a dir, a través o gràcies a una coalició, que ha de ser una coalició prou forta, doncs per què no dir qui són els candidats abans de les eleccions i no després. Fins ara sabíem més o menys qui podia ser el president de la Comissió, però això és una cosa que es decidia a porta tancada per part dels caps d'estat i de govern després de les eleccions. I el Parlament ratificava o no ratificava, qui normalment ratificava, i s'acabava el tema. Aquesta vegada aquesta diferència la juguem a fons, és a dir, molt bé, si la família socialista o la família popular o la família liberal tenen majoria o poden construir una majoria, quin és el candidat o quina és la candidata d'aquestes possibles majories o d'aquestes famílies ideològiques a la presidència de la Comissió. I això és el que s'ha estat produint en els últims mesos i això és el que d'alguna manera està també europeïtzant la campanya i està permetent, i amb això acabaré, està permetent en els mitjans de comunicació presentar aquestes eleccions d'una manera diferent. Si comparem una mica la cobertura mediàtica de l'any 2009, o per descomptat de l'any 2004, i la comparem amb la d'aquest any, amb la del 2014, hi ha dues diferències fonamentals. Una, es parla molt més de les eleccions europees, potser se n'hauria de parlar encara més, però es parla molt més, si un agafa les revistes de premsa, amb les que treballem pràcticament cada dia i compara amb el 2009, realment és impressionant l'avenç que s'ha fet en aquest sentit. Però després, jo crec que això encara és més important, quan un es mira de què parlen els periodistes o com tracten les eleccions, un se n'adona que a poc les tracten com unes eleccions normals, unes eleccions de candidats, unes eleccions de famílies polítiques, unes eleccions de programes, unes eleccions a poc de temes. Evidentment encara no estem, diguem-ne, en la fase més política de la campanya electoral, però això es nota. De què parlaven els periodistes el 2009? Doncs parlaven de si la gent participaria o no participaria. Parlaven de l'abstenció. No tenien temes qualitatius, a més, diguem-ne, d'anar seguint els mítings dels candidats al seu país i anar traient una mica les coses que aquests candidats deien, que a vegades tenien a veure amb les eleccions europees i moltes vegades no. Aquesta vegada un nota que la premsa se n'ha adonat de la importància de les eleccions, de la nova, diguem-ne, o de la importància, si voleu també, o de l'augment de la importància del Parlament Europeu i sobretot aquests elements de lligam entre una elecció legislativa i una elecció a l'executiu i com això d'alguna manera trenca les fronteres del que fins ara eren 18 eleccions nacionals. Jo ho deixo aquí i després amb molt de gust comentem el relat.